A la Vall d'Ebo s'han enregistrat pluges de rècord. 330 litres s'han acumulat entre ahir i avui. La preemergència continua activa a hores d'ara. Així que, Mariajo, conta'ns com ha evolucionat la situació. Pues la situació ha anat tranquil·litzant-se al llarg del dia. De fet, a mitjan matí hem passat d'alerta roja a alerta groga, però que, atenció, encara continua vigent. I és que la xifra és espectacular. 200 litres ahir i 122 litres fins a sumar ixos 332 litres que s'han acumulat així en la Vall d'Ebo. A aquestes hores, l'empremta més espectacular és este contenidor que tenim així. La força de la Rambla que baixava per este costat l'ha arrossegat. Estava ubicat 20 metres més cap allà, a l'altre costat de la carretera, i amb la força de l'aigua que ha arrossegat branques i pedres l'ha deixat enmig de la carretera. Ha hagut de vindre una pala per a poder desobstaculitzar el camí. En general, les pluges han sigut prou intenses tant al comtat com així. A la comarca de la Marina Alta s'han suspès les classes en un col·legi de Muro i també en 60 centres educatius de 10 municipis de la Marina Alta. En total, són 14.000 els escolars afectats. I així, en la Vall d'Ebo, tots pendents, com no, una vegada més, del riu Girona, que ha crescut de forma considerable en les últimes hores. I molts veïns que s'arrimen ara a la voreta del riu per a comprovar-ho. Juan és un d'ells. Juan, conta'ns com heu viscut aquest episodi de pluges. Bueno, les pluges han sigut molt fortes. Vam venir a passar, sobretot va fer una tormenta molt gran, de 9 a 11 de la nit, i era quan més plovia. I clar, va ser quan el contenedor el va baixar, perquè va començar el riu de l'esquerra i l'altre diu que no baixava tant, el que anava més, i va ser quan va manejar el contenedor i el va tirar per cair dins d'això. I en general també els camins, n'hi ha hagut camins tallats, solsides... Els camins estan tots tallats i solsides, o sigui que n'hi ha per tot. Ho tenim malament del tot. Crec que en tenim padies per no poder eixir del poble. Bueno, de totes formes, Juan, una cosa, torna un poquet la normalitat, perquè s'heu passat bona part del matí també sense aigua corrent i ara ha tornat. Ah, també. Resulta que no teníem aigua, perquè resulta que l'aigua que ve de la font, que abasteix el poble, passa per un pontet d'estos que n'hi ha ahí darrere, en el riuet i ha rebentat també el pont, i la balana s'ho ha llevat, i ens hem quedat sense aigua. I hem tingut que posar un motor, que tenim un pou fet per Diputació, i hem tingut que posar en marxa el motor perquè tinguérem aigua al poble. Però és un motor alternatiu, és un pou alternatiu d'on agafeu l'aigua? Sí, sempre l'agarrem de la font perquè ve Cavallera fins al poble i aquella has de treure un motor i sempre fa molt de gasto. Interessa més fer així. I solsides en murs també heu tingut? Clar, solsides en murs, encara no hem pogut anar a veure-les, però a la vista també se n'han vist algunes ja per de vora dels camins, de propet del poble. Bueno, per si de cas, Juan, no aneu molt per aquests camins estrets perquè sempre són perillosos. El pas per barrancs, important recomanar-ho. Amb precaució, exacte, Mariajo. Sí, el camí que va des de la Vall d'Ebo a Castells de Castells recomana que no passen per allí perquè està tallat i a part resulta que també passa un barranc per allí que segurament que no es podrà passar, perquè igual que tot això. Que torna a la normalitat pronte. De moment, tranquil·litat pel que fa a les pluges, però el problema ara el tenim a la mar. Estem en alerta taronja per risc important de fenòmens costers. De moment, tranquil·litat pel que fa a les pluges, però no pel que fa a la mar. Anem a tindre la mar prou revolicada, prou picada, amb ones de fins a 3 metres que han arribat a afectar fins i tot el trànsit entre les Illes Balears. El ferri que anava des d'Eivissa fins a Dénia s'ha hagut de desviar al port de València. I atenció, perquè les pluges tornaran a partir de demà a la vesprada, demà a migdia, i poden tornar a acumular-se de 80 a 90 litres. Moltíssimes gràcies.